Vivim en temps de sobreinformació, d'eslògans fàcils i de mitges veritat. El populisme i les fake news poden fer-nos creure que tot és gratis, però no és així. Res és gratis i molt menys quan parlem de carreteres. Les carreteres no són gratuïtes i el seu manteniment el paguem entre tots. Encara que la ciutadania no en feu un ús directe, també s'hi contribueix. Ho fas amb els teus impostos i això no és just. No és just ni per tu, el ciutadà que paga per una carretera sense utilitzar-la, ni pel conjunt de la ciutadania. Tal com està plantejat el seu finançament i la seva gestió, aquesta xarxa representa una càrrega que recau injustament sobre les espatlles de qui menys té. El sistema actual és fragmentat, opac, injust i sobretot és insostenible. Avui el 90% de la mobilitat interurbana es fa per carretera. I això mentre no hi ha cap mecanisme que faci pagar més a qui més contamina o a qui més utilitza la infraestructura. El cas de l'AP7 a Catalunya és paradigmàtic. Es van aixecar els peatges, sí, però després què? Col·lapse, inseguretat, contaminació, cap planificació, cap inversió en alternatives, cap regulació de trànsit de mercaderies. El resultat és una via amb un caos diari i això no pot ser. L'alliberament del peatge no pot ser sinònim d'abandonament. I què fa Europa mentrestant? A 15 països de la Unió Europea els usuaris paguen per l'ús de la infraestructura de forma justa i transparent. Qui més contamina, més paga. Qui més utilitza, més contribueix. I això és justícia social. I això sí que és justícia ambiental. Nosaltres, en canvi, mantenim un sistema incoherent, ineficient i regressiu. Un sistema que ni és modern, ni és sostenible, ni és europeu. I això no es pot continuar permetent. Cal un nou paradigma, un model de mobilitat que posi al centre les persones, la sostenibilitat i la cohesió territorial. I això només serà possible si prenem decisions valentes amb responsabilitat i visió de país.